Sí. Clar, però moure't et mouràs, eh? Sí, que Tom es mou bé. Pot ser que sigui el vent, Pot ser. Ja. Això és la... Però Marc, que t'ho passo per aquí. Que li passeu caure tot. Bueno, no patiu, per això estem aquí tanta estona abans. No, Que no. volia fer... Això és la llic de Mosquín. Com esteu? Soc un defensor de la pàtria discapacitada. Quants de vosaltres heu utilitzat malament un vàter de discapacitats? Perquè hi ha gent que utilitza els vàters de discapacitats, perquè són més amples, per fer segons quines... I entra el primer nano. I veig que tal com entra, treu el cap, se'm queda mirant, es gira i els diu així en veu baixa als companys, els diu: tranquilos, tengo una katana para inmovilizarlo, si se pone agresivo. Una katana para inmovilizarlo, si se pone agresivo. Faig la xerrada i en el moment de les preguntes vaig m'aixecar el braç. Em va dir, diu, al principi t'he vist una mica raro. I jo pensant, no cal que ho juris. Em volies encatanar, saps? Vull dir, hola, bona tarda, us heu portat mig monòleg, Bueno, no passa res.